Li tocaria ara en Jordi Mateu de l'Avinguda Sant Narcís. És l'associació de veïns de Sant Narcís. Més que una pregunta, són dues propostes. Aviam, amb el projecte del tren convencional que està plantejat, no hi ha més remei que durant un temps coexisteixin el TAP i el tren convencional. Això, quan surti aquest projecte i de la manera que està plantejat, no hi ha més nassos perquè si no queda interromput el trànsit ferroviari a dintre de Girona. I entenc que això no pot ser. Llavors la proposta és dir, aviam, si durant un temps han de coexistir els dos trens, que no sigui per un tema de propietat del túnel entre Adif i la Generalitat, per què no fem que el túnel que ja està fet sigui el definitiu? Ens estalviem un segon túnel que costa una bestiesa, que implica portar una màquina de pantalles a 5 metres d'una escola en funcionament, obrir una rasa al mig d'un barri de Sant Narcís que l'amplada és més ampla que aquest auditori i que vol dir un piló de metres cúbics i una despesa econòmica bestial, i ens estalviem també de fer una estació provisional, de fer tota una sèrie de coses provisionals que en un moment de crisi sembla una animalada. Llavors, o sigui, jo només m'agradaria, perquè ens pensàvem o creiem que el fòrum és un lloc per debatre, que això s'estudiï tècnicament, si és possible o no, perquè a més s'haurà de fer per nassos. Llavors, si s'ha de fer provisional, cony, estalviem calés tots i fem-ho definitiu. No volem una estació més grossa. Amb el llamp de forat que ens han fotut al Parc Central, allà hi cap l'estació de trens, l'estació convencional, l'estació d'autobusos, un auditori i una plaça de toros. No, per fer-hi concerts, no patiu. Llavors, o sigui, i d'aquesta manera hi ha un altre tema, que és l'econòmic, que amb els moments que estem i en qualsevol moment hem de mirar. Amb els calés que ens estalviem, tenim calés de sobres per enderrocar el viaducte, per fer un transport adequat de l'estació, que en principi hi ha d'haver-hi del TAP en l'aeroport de Girona, fins a l'estació central de Girona. O sigui, hi ha una sèrie d'avantatges que, a priori, l'únic inconvenient tècnic que hi ha és que després el tren convencional ha de girar cap a Flaçà, per dir una manera, però jo crec que tècnicament això és possible i, a més, en tot cas s'hauria de fer aquesta proposta. Llavors, almenys que no quedi, perquè no s'hagi dit, això ja ho ha dit fa més de 3 anys i de 4 anys i de 5 anys el senyor Batlle, i que no sigui, que al final aquest túnel, aquest segon túnel, que no sigui que s'ha de fer per nassos, perquè com que el tren convencional dependrà de la Generalitat i el tren, el TAP, dependrà de l'Estat, que no sigui perquè cadascú tingui el seu túnel i estiguin tots dos contents. Moltes gràcies. Aquesta era la primera proposta. Llavors, hi ha un segon tema que a l'associació de veïns ens fa molta por, que és que us veneu els terrenys del Parc Central. I aquesta és una cosa que exposem perquè no volem que passi com ha passat, si us en recordeu, si fem una mica de memòria, hi havia una zona verda molt maca al barri de Sant Pau, molt proper, no era del barri, però quasi. Llavors, com que es va fer el parc de les casernes, la zona verda aquesta va desaparèixer i ara hi ha molts edificis que són també molt macos, que estan per acabar, però ja hi seran, vull dir que, no, que de moment ja estan construïts, o quasi. Després, com que teníem el parc de les casernes, era zona verda, s'hi ha acabat edificant. Els primers plànols, ara hi hem construït també una biblioteca, que segur que hi fa molt maco. El que passa és que el que no volem és que al Parc Central hi hagi res. Volem que sigui el Parc Central, que era el pulmó de Girona, i tots aquests arbres que s'estan plantant ara per arreu de Girona, sisplau, que en quedin per Sant Narcís. Perquè, és clar, jo veig aquí que tothom va rebent arbres i els pobrets de Sant Narcís ens van donant pel sac. Pues ja està. Moltes gràcies, senyor Mateu. A veure, en Josep Maria Castanyer a l'inici ha fet una pregunta molt senzilla que em penso que és la que es fa la majoria de la gent i jo també me la faig. Quan s'acabi l'obra haurem de tornar a remenar per fer la segona part de l'estació? Ha preguntat això, no? Dic, tornarem a patir? Sí. O sigui, en aquests moments, tal com estan les coses, tal com estan les coses, tal com són les previsions, tal com és el que ha volgut la ciutat en el seu conjunt, caldrà fer l'obra del tren convencional i per fer-la efectivament s'haurà de tornar a remenar i molestar a la zona del Parc Central. Més clar no ho puc dir. Ara bé, enllaçant amb el que ha dit en Jordi Mateu, que em sembla interessant,
Jo crec que no ens podem resignar només a això. Tu has fet una suggerència que em sembla que val la pena que estudiem. I que en tot cas, si no la fa ADIF, si no la fa qui sigui, des del coneixement i serveis tècnics de l'Ajuntament el podem promoure. És a dir, és possible, és tan descabellat pensar que en el túnel del tren d'alta velocitat es pugui aprofitar també, entès, si no he entès bé malament, per ja ho fem servir tot? A mi no em sembla cap idea descabellada. Per tant, no sé si és possible o no tècnicament, però com que al revés sí que és possible, és a dir, sí que es pot posar un tercer rail per fer passar trens d'ample europeu pel viaducte, home, potser no és tan beneït pensar que al revés també és possible. Per tant, crec que tenim l'obligació d'estudiar-ho. I, a més, no, de fer els estudis per part nostra, almenys que quedi clar que ho hem mirat, que ho hem estudiat i que si s'ha descartat perquè tècnicament és impossible o inviable, escolta'm, que quedi clar. Però em sembla que si tenim aquesta possibilitat, en benefici justament d'aquesta amenaça, o sigui, per conjurar una mica aquesta amenaça que hi és, home, tenim l'obligació d'explorar-la. Això també, en fi, recullo el suggeriment, em sembla que no és una cosa que sigui descartable i que en qualsevol cas podem estudiar.